L'educació és agent de transformació. Per tant, volem que totes les veus siguin escoltades a la primera trobada catalana per l'educació que volem anar. Serà el 18 de juny en el Centre Especial de Treball i Centre Ocupacional. Carrer Fernando Pessoa, 5464 a Barcelona. Juntes podem generar accions. I un full de ruta que esdevingui un canvi progressiu del sistema educatiu. Perquè les nostres aules, escoles, AMPAs, institucions i organitzacions... Aprendamos a servir i respetar la vida i la comunitat humana. Primera pregunta. Segona pregunta. Això vol dir paraules, poemes o qualsevol expressió creativa. Podeu enviar el nostre correu electrònic que surt aquí. Nosaltres ho recollirem i ho treballarem a la trobada. Aquestes preguntes són dirigides a estudiants, professorat, equip docent, direcció de centres educatius, mares, pares, famílies i gent del poble. Moltes gràcies per col·laborar.